Finalment, després de nombrosos intents, sobrecostos i anys de retard, ja s'ha llançat el telescopi James Webb, cridat a reescriure el que sabem fins ara de l'univers. L'aparell, de les dimensions d'un camp de tennis, ha sortit plegat dins d'un coet i es començarà a desplegar quan estigui en la seva òrbita. La seva òptica recollirà informació inèdita sobre l'espai més remot i s'espera que ajudi a resoldre algun dia la paradoxa de Fermi. Si no s'ha trobat vida intel·ligent fora de la Terra és perquè no n'hi ha o perquè no s'ha buscat de la manera correcta. Veure-hi molt més lluny, o el que és el mateix a l'espai, veure el que va passar fa molt més temps. El telescopi James Webb és una revolució per als astrònoms perquè pretén recollir informació inèdita sobre galàxies i estrelles fins ara desconegudes que ajudi a entendre l'origen de l'univers. Substitueix el desfasat Hubble i espera apropar-nos a només 100 milions d'anys després del Big Bang, la seva infantesa, segons els experts. It's going to be sensitive to galaxies that are more distant and younger, that really formed closer to the start of the universe. Això gràcies a 25 anys de treball conjunt entre la NASA, l'Agència Espacial Europea i la canadenca, que han creat una estructura de la mida d'una pista de tennis, formada per 18 miralls hexagonals i un parasol per protegir-los. El telescopi d'infrarrojos és d'una precisió extraordinària, orbitarà a 1,5 milions de quilòmetres de la Terra i podrà observar, a través de nebuloses, fins ara infranquejables pels nostres ulls. Veurem coses, per exemple, com llum a través de galàxies que tenen núvols de fum, que tenen cúmuls de pols, que no són nebuloses, que no són capaços de travessar amb la radiació visible. Podrem ara amb la radiació infraroja. El telescopi Webb, el més car de la història, ha costat prop de 9.000 milions d'euros, 20 vegades més del previst, i té una altra missió: analitzar l'atmosfera de planetes més propers, tot i que de fora del sistema solar, a la recerca, com sempre, d'indicis de vida. It's going to help us answer the big questions about where we came from, what else is there, and are we alone? D'on venim i si estem acompanyats o no a l'univers, el neguit incansable dels humans buscant respostes cada vegada més lluny. Els astrònoms adverteixen, però, el més important que trobarem a l'espai és el que no esperem trobar. El papa Francesc ha lamentat que